Hola, hola! Soc l'Albert i he vingut a parlar del Shin Megami Tensei 5. Benvingudes de nou a Parlem de Jocs. Avui farem la ressenya del Shin Megami Tensei 5, un dels JRPGs més valorats per la Nintendo Switch. Estarà a l'alçada de les expectatives? Averigüem-ho! Shin Megami Tensei 5 és un JRPG desenvolupat i publicat per Atlus. Té molts elements en comú amb la saga Pokémon, però l'enfocament no és tan infantil, i per aquesta raó m'agrada anomenar-lo Pokémon per adults. Al igual que passa a la saga dels monstres de butxaca, a Shin Megami Tensei 5 hem de reclutar diferents dimonis per fer-los lluitar per nosaltres i part de l'atractiu del joc es troba en ampliar l'elenc de dimonis i tenir un grup cada vegada més fort i variat. A l'equip tenim el protagonista, que és el Nahovino, una fusió entre un humà i un dimoni. La resta són dimonis que s'uneixen al nostre grup. Shin Megami Tensei 5 és un JRPG per gaudir dels combats. Aquests es basen en atacs elementals i debilitats, però en comptes de tenir 19 elements, com passa a Pokémon, aquí n'hi ha 7, 6 dels quals són 3 parelles d'elements oposats. Si bé a Pokémon obtenir avantatge elemental ens garanteix la victòria i amb un Pokémon de foc en destrossem a un de tipus planta, en el cas de Shin Megami Tensei 5 és l'única manera d'entendre el joc, i sense jugar a tenir avantatge elemental, el joc és quasi impossible. Per aconseguir dimonis tenim dues opcions. Si a Pokémon hem de debilitar i tirar Pokéball als monstres per tal de capturar-los, aquí els hem de convèncer amb negociacions, que sovint impliquen haver de subornar els dimonis o donar-los allò que ens demanin. La segona manera d'obtenir dimonis és fusionant-ne dos o més per tal d'obtenir-ne un de nou més poderós. El joc està molt ben balancejat per tal de mantenir-te actualitzant el grup constantment. Els enemics finals són durs, però forma part del disseny del joc, on s'espera que a cada cap de zona fracassis i hagis de fer-te l'equip enfocat específicament a contrarrestar-ne les fortaleses i aprofitar-ne les debilitats. A part d'anar millorant l'equip de dimonis, el Nahovino també puja de nivell i aprèn atacs de les essències de dimonis, així com miracles, que més o menys són habilitats passives. Si en un joc d'acció el que es busca és fer-nos sentir bé amb el moviment del personatge i amb la nostra habilitat, en un joc amb combat per torns el que busquen els desenvolupadors és que ens sentim intel·ligents, aconseguint trobar la fórmula per vèncer cada enemic. Aquí trobarem molt bones dosis de repte i de satisfacció. No és que Shin Megami Tensei 5 sigui difícil, és que directament pot ser un joc cruel o injust. Un vulgar enemic qualsevol, amb la sort adequada, ens pot matar en un sol torn. A nivell argumental deixa molt a desitjar. El joc ens ubica en una suposada Tòquio contemporània, on encarnem un estudiant d'institut. En menys d'una horeta relata uns fets que ens desemboquen a l'inframón, on ens fusionarem amb un desconegut i ens convertirem en el Nahovino. A partir d'aquí podríem dir que no passa res fins cap al final de la història. El protagonista no m'ha semblat gens carismàtic i la majoria dels companys de grup són quasi invisibles. Un altre aspecte fatal és que la presència femenina és anecdòtica, estereotipada i sense gota de línies de text. El final del joc és la dansa del plàtan. En contraposició a la història, l'ambientació del joc sí que està molt ben aconseguida. Tots els dimonis es basen en mitologies de la vida real i és d'agrair que tenim informació dels dimonis tant a les pantalles de càrrega com a la fitxa de cada un. El disseny i les animacions dels dimonis són brutals i anar descobrint i aconseguint nous dimonis és genial. El joc és llarg. De mitjana trigarem unes 60 hores a completar l'argument la primera vegada, bastantes més si fem missions secundàries o si volem completar el joc al 100%. La majoria del joc el passem en entorns oberts on cal explorar per avançar. El joc ens recompensa l'exploració amb ítems i amb glòria, que és la divisa per potenciar el Nahovino. Està ple de missions secundàries que ens permeten gaudir una mica més del joc i obtenir dimonis extra. També hi ha alguna masmorra, però no les trobem fins cap a final del joc i són bastant lineals i poc interessants comparades amb les zones obertes. Els enemics que poblen el món de Shin Megami Tensei 5 els veiem des de la distància, així que sempre podrem escollir si volem lluitar o intentar esquivar-los. És d'agrair que el 2022 no haguem de tenir combats aleatoris. Pel que fa a l'apartat gràfic, és un joc que es nota que s'ha desenvolupat per la Switch, que no és un port d'una altra consola. Per ser un joc de Switch està molt bé. Visualment no és tan excels com el Luigi's Mansion o el Monster Hunter Rise, però clarament l'aspecte del joc és un dels seus punts forts. Respecte al rendiment, hi ha alguna caiguda ocasional en el framerate, però a nivell de jugabilitat no afecta per al tipus de joc que és. Pel que fa a l'àudio, a mi les cançons als combats m'han encantat i en l'exploració la música ambiental sap transmetre la sensació correcta a cada moment. Molt bona banda sonora. En resum, ens trobem en un joc que gaudirem molt gràcies a la seva jugabilitat i apartat tècnic, pensat expressament per satisfer els fans del gènere. El seu principal defecte és l'argument, no perquè sigui dolent, sinó perquè no n'hi ha.
Però vaja, la gent segueix jugant a Pokémon, on l'argument també és irrellevant. Si us agraden els JRPG, aquí estareu com a casa. Si no sabeu si us agrada el gènere, comenceu per al Dragon Quest. Fins aquí la ressenya del Shin Megami Tensei V. Us ha cridat l'atenció? Si us ha agradat, encara hi ha unitats en format físic, però no badeu, perquè no duraran gaire. Com sempre, moltes gràcies per haver vist el vídeo sencer. Si voleu, podeu deixar-me amor als comentaris explicant-me la vostra opinió sobre el joc si és que l'heu jugat o si teniu ganes de jugar-lo. A més, podeu subscriure-us per estar sempre al tanto de les novetats de la Nintendo Switch que jo us aniré explicant. Déu vos guard i visca el Shin Megami Tensei V!